quines condicions has de complir per participar? 1. Tenir més de 18 anys. 2. Participar a totes les jornades de formació i tercera fase. 3. Fer-te socis de CETEM durant 6 mesos. I la més important és de tenir il·lusió i ganes de viure aquesta experiència. Jo vaig viure i ara estic enganxat.